Vale, ara me cau bé. Toni! Ara t'ha vist, Fa una hora que ho esperam. Ho veu, que bé. Ho veu? El pastor de rei. Ai, ja té una altra. Au, passeu el mai perquè demà no plogui. Molt guai. Que sense bicicle. Una partícula estranya entenem dins el cos del carni mollusco, la nostra paldera. En sentir-se molestada, aquesta reacciona i embolica l'objecte fosfor amb una substància cristal·lina i dura que ens ha incidits nombrosos de l'experiència cabal que hauria tota la activitat i la d'acció per al 2007 han recaigut 3 pilotes i 2 joves. A tall d'investidura se disposa immediatament davant de l'organizació. És investit de Miquel Bosselló Gomis. Na Maria del Mas Sales Comas és investida de Naixisca Massip Sastre. Na Maria Victòria Vidal Pinto és investida per la Neus Fuertes Cedrés. Finalment, na Cati Cervera Verdejo, governadora major de l'Organitat Festes de Bernal, la ràdio insígnia de la televisió de la Clara Fuertes Cedrés. Tot seguit, per clausurar l'investidura de les governadores i governadors, en reconeixement de l'autoritat que ens ha conferit el poble en l'àmbit de les festes, el pal de Divinsabé seguirà la conservació de la vara de la Maria.
Balda cedeix la vara a la governadora major, simbolitzant que es refereix l'autoritat d'aquests dies perquè la governadora major i els governadors i governadores presideixin la festa. No ens hem de cansar de repetir que haver estat elegits governadors o governadors ha de ser una il·lusió molt gran i han d'afrontar els actes com els interès ambaixadors de la nostra festa més gran. A partir d'aquests moments, el poble està en festes. A partir d'ara, Binissalem es transforma. Amb aquest acte d'imposició de bandes i amb el pregó de festes que escoltarem a continuació, comencen les festes del poble i pel poble. És una festa que no seria possible sense la participació de tots. És una festa que l'Ajuntament ha heredat nascut al llarg de l'insigne poeta Llorenç Moià i de la Montero Fullana, però que no seria el que és sense la participació d'anònims protagonistes de les festes que són tots els binissalmers que sortim en el carrer a fer festa. Sí que me'n permetreu que us expliqui un momentari el tema de la jornada solidària i la solidària, que portarem enguany de manera voluntària a petició dels grups de l'oposició els que vulguem anar a menjar fidel de carn de vi i els que vulguem les botelles de vi per la pala fresca. Des de l'Ajuntament hem pensat que durant les festes és un bon moment per mostrar la solidaritat amb aquelles persones que per una raó o una altra no poden gaudir de la festa dels altres. Per això se destinarà aquest euro solidari a les associacions benèfiques d'esport. Aquesta aportació no minvarà les aportacions que anualment ja fa l'Ajuntament en aquestes associacions. Moltes gràcies, molts anys a tots i visca la Natal. He titulat el meu pregó un tall per vermar una vinya. Vermadores i vermadors, autoritats, familiars que ens hem acompanyat, binissalmers tots, amics i amigues. Entre muntanya i planulla floria un joc d'aventura madolça Binissalem. De manlexa mantellada i de pàmpols coronada sembla la ciutat de Betlem. Així començava el pare Payeres el seu poema titulat Ignorància. Li he volgut manllevar els seus versos, que per mi són la fotografia del meu poble, del poble de Binissalem. Un poble de pau, cases amb la taula parada, que floreix entre muntanya i planura, terra i les vinyes, la jornada anava de sol a sol i de cap a cap de setmana. Per aquests, el ritme de feina era temps de sembrar o de segar o de vermar i de cap a cap d'any. Els menestrals, cosidores, porters, tenien un altre ritme i horari. La jornada de feina era més curta o més llarga segons els encàrrecs. Així doncs, la feina a les fàbriques marcava el ritme al poble, tot anant inclòs. Tinguem present que els infants a vegades ens escolten, però sempre ens imiten. Formar els joves i els infants era missió de tot el poble. I fa falta un tall per cremar una vinya, però per educar un infant fa falta tot el poble. I precisament en aquesta etapa de canvi, el nostre poeta, Llorenç Moià, tingué l'encert d'iniciar les festes de Vermar, a 1965, quan ja feia temps que la barema i les collites havien deixat de ser allò que havien estat durant segles. S'encalla, sabrut, en fible d'un desvari de bord, i jo no ho refús. Quan hi ha raïms madurs, m'agrada passar el rosari. Molt d'anys, poble de Binissalem i bones festes de Vermar.